ser una metodologia de treball no tan sols útil per aquesta comesa que ha de fer el Conca en aquesta nova etapa, sinó també pel conjunt dels equipaments del país amb els quals volem compartir el que han estat unes reflexions fruit del treball en conjunt que el Conca ha fet amb aquests equipaments. Now, for some cultural organizations, innovation is absolutely central to what they're about. It's core to their identity, if you like. Whereas for other organizations, it's less so. So really, innovation is one of the strategic choices that's available. Si algú mos mira des de fora, des d'una altra realitat, què diria de nosaltres? I este què diria de nosaltres te dona idees, te dona perspectives, te dona una altra forma de valorar i analitzar allò que fas tu. Les eines que tenim per percebre això no són probablement tot lo afinades que haurien de ser. Quins són els aspectes en els quals ens hem de focalitzar més o menys en cada període estratègic? Doncs com ho pots mesurar això? Com pots dir que estàs complint la teva missió, si estàs fent o no la teva feina, si estàs fent o no el paper que et toca, no? De manera que puguem establir, a banda dels sistemes d'avaluació i de quantificació, que puguem establir un sistema de relació permanent on el feedback sigui permanent i on nosaltres estem llançant propostes i donant resposta a les propostes que ens llencin ells. Com totes aquestes referències que hem tingut les hem anat aplicant amb un model que ja hem provat en algunes institucions culturals. Es segueix en tot això i, per tant, una dinàmica cíclica que és el que se'n diu o es vol dir millora contínua. Què es vol transmetre? Realment està pensat?